Volem un barri on hi hagi iniciatives que permetin créixer a nivell col·lectiu i personal, com la fa també el Banc Expropiat. Per assolir aquest repte i constituir una societat responsable i solidària, participativa i viva, són necessaris espais on s'hi puguin desenvolupar activitats i debats, espais d'acció i reflexió, espais on s'hi visquin emocions. La violència no ens aporta res. No volem intervencions agressives en cap sentit. No a la violència per part de ningú. Creiem que els conflictes es resolen a través del diàleg, el compromís i el respecte. Volem aportar la nostra experiència, el nostre compromís amb el barri i la societat i les seves necessitats per fer d'interlocutors en aquest conflicte. Per tots aquests motius, instem a les parts a aturar la violència, dialogar, escoltar, debatre, negociar, des del minut 1 i fins al darrer. Buscar fórmules que aportin una solució a aquest conflicte en concret i que respongui a totes les necessitats. Treballar en xarxa per tal que els objectius de la comunitat graciencà, en el ventall més ampli de la seva representació, trobin el millor encaix possible per fer una societat més justa socialment.